Avui el que expliquem és l'aprovació definitiva de la declaració de l'àrea de tanteig i retracte a la zona de Salvadors i l'entorn de Robadors. Estem parlant de 47 finques que entrarien dins d'aquesta àrea de tanteig i retracte. Aquesta mesura és una mesura que es va iniciar el mandat anterior, declarant algunes finques puntuals d'aquella zona en àrea de tanteig i retracte. Hem ampliat aquesta declaració a tot l'àmbit. És un àmbit on tenim greus problemes d'habitatge, tenim problemes socials, on també ja es pateix per una especulació salvatge, i aquesta mesura ens ha de permetre, per una banda, tenir la compra preferent per part de l'Ajuntament quan hi ha una compra-venda, però en el cas de que l'Ajuntament no disposi de diners per adquirir en aquell moment l'edifici, també ens permet saber quin tipus de quines compravendes, no, quins moviments immobiliaris estan donant en la zona, per tal d'evitar, no, poder que hi hagi una expulsió de veïns, fer un seguiment molt més acurat, i també per tal de conèixer quins edificis estan en bon estat o en mal estat i requereixen una rehabilitació.